y avui ens apropem cap a Picassent. Entonces, està celebrant una de les festes més tradicionals que porten molts anys, el vell i la vella. I per a parlar-nos una miqueta del que s'està celebrant així aquesta vesprada a Picassent, tenim a alguns organitzadors d'aquesta festa del SIAP. Bé, parlem amb una de les organitzadores. A veure, conta'ns primer, què és el SIAP? Pues és com un grup de persones, especial xiquets i adolescents, que pues organitzen festes i sobre Picassent o d'altres pobles i també pues fan coses per a millorar el poble i hi ha persones de xiquets o xiquetes que fan propostes i nosaltres ho fem portar a l'alcaldessa per a que puga fer-les. A veure, conta'ns, què haveu fet el SIAP així en la festa del vell i la vella? Què haveu proposat vosaltres, els xiquets? Pues el escape room, que està per ahí, lo de les figuretes, també un taller de dibuixar i pues ja està, i això. I bé, per a seguir parlant-nos d'aquesta festa, seguim amb altra de les companyes d'ací del SIAP. Conta'ns, aquesta festa, el vell i la vella, la coneixies d'abans? Sí, la coneixia des de xicoteta, però em donaven por uns ninots que són molt grans, que se diuen el vell i la vella, però ja me va agradar, però, bueno, un poquet abans d'organitzar-ho va vindre un home i mos va explicar que era la festa i pues, algunes característiques i coses així, no? Alguna coseta important de la festa, per a qui no la conega, què podries explicar-nos? Pues són molt típics els bunyols en xocolata, i se toca dolçaina i tabal mentre es ballen els ninots i pues se sol celebrar o en la plaça de l'Ajuntament o així on estem, en l'ermita. I també és superimportant el vell i la vella, que els tenim ahí al darrere. Sí, són molt importants perquè pues, en algunes cases alguna gent els posa i posa cartellets en crítiques del poble. Anem a preguntar a tots els membres del SIAP. A veure, conta'ns, tu coneixes aquesta celebració, el vell i la vella? Jo la coneixia però fa uns pocs anys, però crec que la vaig conèixer perquè jo li vaig preguntar a la meva mare què eren aquests ninots i la meva mare em va dir que eren el vell i la vella i que tenien una història. Acaba de començar avui així aquesta festa així a la plaça de l'Ermita. Haveu jugat ja algun xoc dels que haveu proposat o dels que ja estaven proposats? Pues a molts jocs hem jugat. De primeres a l'escape room i els altres jocs que ja havíem muntat. Ja haveu tastat ja la xocolata amb bunyols? Sí, molt bona. Bé, xics, pues bé, ara a disfrutar, a divertir-se. Anem a parlar, vinga, va, amb l'última representant del SIAP. Què és el que més t'ha agradat d'aquesta festa o del que s'ha preparat avui? Pues la veritat, els bunyols amb xocolata, que estaven molt bons, i també els xocs tan divertits que han fet, i si vos fijeu, tots estan fets de fusta, i bueno, pues això. Que donava tipor el vell i la vella o sempre t'ha agradat? No me donaven por quan jo era xicoteta, però bueno, al principi un poquet, perquè els veia molt grans, però després ja no me donaven por. Perquè és una festa molt tradicional de Picassent, que porta molts anys. Sí, la veritat és que sí, que du molts anys. Pues bé, xics, a disfrutar d'aquesta vespradeta fins a les 7:00, que això termina i... A les 7:30. Tu sí que ho saps millor que jo. I res, a menjar molts bunyols, molta xocolata i a jugar amb aquests xocs, que segur que l'havia organitzat molt bé, així que moltes gràcies, xics. Gràcies. Pues bé, nosaltres continuem disfrutant d'aquesta jornada així a Picassent, el vell i la vella, una festa tradicional amb moltíssimes activitats preparades tant per la regidoria de festes com per el SIAP. Avui és el dia que commemora la tradició del vell i la vella. La música no pot faltar, tabals, dolçaines. Sí, exacte. Després de 2 anys sense fer pràcticament res, que no han fet res,
pues ja estava bé de que poguérem baixar al carrer i commemorar això, encara és, que és fora de fecha, però no n'hi ha més remei. Més que entre l'horatge que ha plogut i tot, pues ho han tingut que fer avui dijous. Parlant sobre la teua agrupació musical. Bueno, pues l'agrupació musical, jo estic des de fa 18 anys en el grup. L'agrupació musical té sobre els 25 anys. I som el grup cultural Ball de Bastonoig perquè el ball de Picassent es diu aixina, és el Ball de Bastonoig. Entonces nosaltres, a part de les festes que ballem, toquem el ball i també el ballem, pues tenim danses, tenim rondalla i tenim percussió, també tabals, i l'escola de música, de dansa, de guitarra i de dolçaina. I avui haveu vingut així a animar la plaça de l'Ermita en aquest dia tan important per a Picassent. Sí, això no pot faltar, des de luego. Si falta la dolçaina ja en les festes d'un poble, pues ja no n'hi ha res, no n'hi ha... en fi, jo crec que és el tot, vamos. L'essència per a sobretot aquesta festa, no? La del vell i la vella, que ja té molta tradició. Vaja que sí, exacte. La tradició que té de Picassent, encara que fa uns anys que estigui parat, però després m'han pensat que altra vegada, i en fi, pues, ja que vindré així tots els anys, mentre es puga. Perquè és important, no? Recuperar-la, reivindicar-la, sí, perquè sí. És una festa tan pròpia i amb tanta història. Sí, bueno, recuperar jo crec que s'ha de reivindicar-la tots els anys perquè no pare mai. Que no pare la música, que així és lo important, que esteu donant molta vidilla aquesta vesprada. Molt bé, moltes gràcies. Continuem aquesta vesprada, aquesta jornada del vell i la vella a Picassent, i pillem precisament a Narciso Laza, president del gremi de xurreros i bunyolers de la Comunitat Valenciana, amb les mans en la massa, no? Te pillen, Narciso. Així estem, fent bunyols per la festa, perquè no falten. Una cosa super esperada i super tradicional així de Picassent, del vell i la vella. Sí, així és una festa molt arregada, que se celebra pues, en xocs, com heu vist, i en bunyols i xocolata, que és lo típic. Conta'ns una miqueta del procés per a fer els bunyols. Pues, el producte principal és la carabassa, i a partir d'ahí pues, farina, rent i un poc de sal, perquè doni el toque de gràcia. I a partir d'ahí pues, així tens la pasta, que l'han feta mitja horeta antes perquè puxe, i es començarà a fregir. Avui teniu jornada intensiva, sí. Des d'ací les 5 que ha començat això a omplir-se de gent fins a que acabi la vesprada. Exacte, hasta les 7 i mitja estem així repartint bunyols i xocolata, sí. Repartiu, perquè són gratis així per a aquesta festa, i jo crec que a més també van a volar, perquè segur que a banda de que són gratis, el gust segur que és boníssim. Sí, la veritat és que tenim fama en bunyols i xocolata, i així a Picassent, que xuem en casa, pues, més encara. Vull dir que és una... ja és, va seguint tradicions que van arregant-se, i que la gent disfruta. O sea, i si l'Ajuntament es convida, pues, millor encara, claro. Com està anant la vesprada fins ara? Jo he vist que la cua des del principi estava superompleta. A tope. O sea, a tope i hasta que queden. Ja han repartit quasi totes les racions ja, i ara ja anem a rematar perquè ja fa fer-se l'hora. Pues bé, Narciso, te vaig a deixar perquè tens ahí una cua sí. De gent esperant, super ansiosa per a menjar-les, així que res, que vaig a superbé i que isquen boníssims perquè menuda pinta que tenen. Molt bé, ara es provareu. Pues moltíssimes gràcies. Va.